Sempre que tinc gent com vosaltres, que sou emprenedors, empresaris, gent que heu muntat negocis, em pregunto de quina pasta esteu fets per atrevir-vos no a muntar el negoci, a continuar-lo durant anys. Què us mou, Míriam? Què us mou, la il·lusió? A mi la il·lusió i sobretot la passió. I el fet de muntar la meva empresa era una necessitat bàsica. I després, a partir d'aquí, com que m'he fet empresària, a l'ús, o sigui, a mesura que m'he anat trobant, no? A tu, Xavier, t'agrada dir que ets un emprenedor en sèrie, no? En sèrie, en sèrie. Per mi, ser emprenedor és tenir una actitud a la vida que es basa en tenir somnis, il·lusions, no? Com parlàvem amb la Míriam, de dir, ostres, jo tinc aquesta il·lusió de fer quelcom, i això és aplicable al món de l'empresa o a qualsevol aspecte de la nostra vida. Ser emprenedor vol dir que tens un projecte i el vols tirar endavant i donar ocupació i fer coses. Quantes vegades heu tingut una idea, una bona idea que us ha semblat que ho era, i algú us ha dit no funcionarà? Segur que no funcionarà, no ho faci, Jordi. Quantes vegades? Moltes vegades. Sí. Al final jo crec que forma part de l'emprenedor, no? Que et diuen, quan tu fas testers, això que us sembla, no sé què, ostres, no, això no funcionarà, no funcionarà. Tens que creure. Però hi ha un truc, no sé quin apliqueu vosaltres, però jo sempre intento, cada cop que algú diu això és impossible, o sigui, automàticament tradueixes per dir... És possible. No, per dir, és molt difícil. O sigui, m'estàs dient que és molt difícil, gràcies per motivar-me, i ara et demostraré que es pot fer, no? Qui va creure en tu? Digue'm una persona. És curiós, perquè tu et creus aquella idea i vas per totes amb aquella idea i et van sortint àngels de la guarda, o sigui, pel camí. Inclús ara me'n surten d'àngels de la guarda, o sigui, perquè ho tens molt clar i perquè és allò. I ho expliques de la millor manera possible. Expliques els valors positius que té aquell projecte, expliques el que és, no? I quan la gent veu que allò, ostres, a mi també m'agrada aquest projecte, i com que se'l fan una mica seus, i quan se'l fan seus és quan t'ajuden, no? És fantàstic. Em venen al cap totes les persones que han confiat en els meus projectes i que segurament mai podré retornar tot això que m'han donat, que és la seva confiança i és el que ens ha permès, en definitiva, treballar com un equip. I sobretot ser capaç de construir un equip de gent que se senti molt orgullós de treballar amb tu, que s'identifiquin amb el que tu estàs fent, no? Jo sempre dic que hem de contractar per valors, no? Hem de contractar per actituds i per valors, perquè si no comparteixen els teus valors, difícilment podran transmetre i seguir-te amb aquesta aventura empresarial, com deia el Xavier, perquè és una aventura d'alt risc. Suposo que combatre la desmotivació de persones que no saben el futur que tenen davant, no, Albert? Vull dir, el panorama que tenim per endavant fa que a vegades la il·lusió és difícil de mantenir. Però és que això és la vida, no? Pensar que tu pots tenir una vida divertida sense incertesa és bastant complicat, no? L'incertesa és, en definitiva, que et fa innovar més, et fa ser més creatiu, et fa estar més alerta, és un motor, exacte. És una motivació extra, també. I t'has de saber manegar en aquesta incertesa, però això no... forma part, també. El confort és inadequat, per l'emprenedor. El confort és inadequat, però quines frases m'esteu dient? I a tot això em queda la por. La por. La por que vindrà, Míriam. La por no existeix, només faltaria. La por no existeix? No, mai. Míriam, i quina importància té per tu, quina importància té per vosaltres obrir mercats, anar-se'n fora, sortir a l'estranger? És indispensable, no?, per sobreviure? Jo crec que sí. Sí, però també a nivell personal, a nivell de conèixer noves cultures, a nivell de conèixer nous mercats i noves formes de pensar. Les dues vessants, A mi em sembla que a nivell de negoci és imprescindible sortir fora i fer negoci fora, però val la pena emprendre, val la pena ser protagonista de la teva pel·lícula, i jo crec que a més és una aposta guanyadora, perquè si et va bé et dedicaràs a lo que t'agrada, a lo que t'apassiona, com dèiem, no? Però si va malament, aprendràs tant, perquè hauràs d'aprendre tantes coses que no són de lo que has estudiat, que això és un gran bagatge de coneixement que no té preu.